Dissabte te va començar a durar la temporada de falles al Pirineu. Ahir li va tocar el torn a la Pobla de Segur. Uns 90 fallaires de totes les edats han baixat de la muntanya fins al poble on els esperaven les pubilles i els infants per fer l'ofrena floral a la Verge de la Ribera. Les falles de la Pobla tenen 50 anys d'història i com les de la resta del Pirineu es fan per commemorar l'arribada del solstici d'estiu. Amb aquesta tradició ens acomiadem. Adeu, bon dia.